Bon dia, peques! Com esteu? Com ja sabeu, cada dia de la setmana les mestres d'infantil us enviarem un vídeo. I avui toca música! He pensat que com he anat veient els vostres balls i les vostres cançons i ho feu tan bé, he pensat en fer instruments, 3 instruments amb cosetes que teniu per casa. Us animeu? El primer instrument que farem és una maraca. Els materials que necessitarem són llenties o arròs, paper del vàter, el rotllo de dins, celo i colors per pintar. Preparats? El primer que farem és agafar el rotllo del paper. Li farem un cul amb celo. Vale? Aquí podeu demanar ajuda als papes, però si podeu vosaltres sols, molt millor. Li farem un cul. Per què serà aquest cul? Perquè quan fiquem els ingredients no s'escapi. Fem el cul, que si teniu celos de colors quedarà molt més bonic. Ja el teniu, veieu? Li donem la volta i podem ficar arròs, llenties, cigrons, sorra, sal, gruixuda, el que vosaltres vulgueu. Jo fico arròs. Una mica d'arròs i una mica de llenties. I el torno a tapar. Li faig la tapa per l'altra banda. Però no la deixo tapada del tot, perquè vaig a veure si m'agrada com sona. A veure? Sona poc, vull més. Li fico pel foradet, li fico una mica més, a veure... Ui! Sí, ja ho tenim, el tanco. El tanco i el tanco. Això ja és una maraca. Què farà que sigui la nostra maraca? Doncs amb colors, amb gomets, amb celo de colors, amb el que vosaltres vulgueu, la podem decorar i així serà la nostra maraca. El segon instrument que farem és un pal de pluja. Els materials són els següents: llenties, arròs, escuradents, palillos, celo, colors, gomets per decorar, punxons, que si no tenim a casa punxons podem demanar una agulla d'aquestes gruixudes, i paper o de vàter o de cuina, que és més llarg. Per fer el pal de pluja haurem d'agafar el rotllo de paper de cuina. Si teniu de vàter, podem enganxar-lo per tenir un pal de pluja més llarg o podem fer un pal de pluja curtet. Jo vull d'aquesta mesura. El primer que farem, com abans, és tapar el cul amb celo, perquè no s'escapin les coses que posem a dins. El tapem. Posem celo així pels costats. Ja sabeu, si ho podeu fer sols, millor, però si no, demaneu ajuda als papis, vale? El tapem i el tapem. Vale, li donem la volta. El primer que farem és, amb el punxó, farem uns foradets. Uns foradets. Per què són aquests foradets? Aquests foradets ens ajudaran a posar els escuradents a les parets. Ja veureu. Deixo el punxó amb cuidado de no punxar-me i fico un escuradent. Cling! Un altre. Un altre. Uns quants, vale? Els que vosaltres vulgueu. I ara li farem també per darrere. Per aquí. Ah, ja l'he fet. Bon bé. I aquest. Podeu posar més si voleu. Aquest que s'obre el podrem tallar, però jo crec que és millor que li demaneu als papis, si us plau, per tallar-lo, vale? Què farem? Per on està obert,
posarem arròs. Arròs i llenties. També li podeu posar cigrons, sorra, sal, uns macarrons petits. Sí? A veure, una mica més. Posem una mica més. Una mica d'arròs. Si voleu també llenties, que fan sons diferents. I tapem el cul amb una mica més de celo. Com hem fet amb l'altre costat, doncs ara amb aquest. Amb cuidado de no punxar-te amb els escuradents. Un celo per aquí. Un altre per aquí. Vale. I ja ho tenim. És el moment de provar-lo. Com es prova? Es gira i això ha de sonar a un instrument de relaxació, un pal de pluja. Si tanquem els ulls, ha de semblar que plou. Preparats? Això és tot. Peques, un consell per fer un bon pal de pluja. Com més escuradents poseu, aquí clavats, més impediments tindrem per passar l'arròs, per passar les llenties, per passar els cigrons. Llavors trigarà més estona en arribar de dalt cap a baix. Més pluja tindrem. El tercer instrument que farem és una guitarra. Els materials que necessitarem són gomes de pollastre i una capsa. Pot ser de cartró o pot ser metàl·lica. Us ensenyaré a fer una guitarra amb les dues capses, perquè veieu dues maneres diferents de posar les gomes. Amb aquesta capsa l'hem retallat els cantons, amb unes tisores, i llavors és tan fàcil com posar una goma d'un costat a l'altre. Una goma per aquí, una goma per aquí, i podem posar 3 o 4, les que vosaltres vulgueu, vale? I també la capsa la podeu decorar amb gomets, amb dibuixos vostres, vale? Aquesta guitarra, sí? L'estivem una miqueta d'aquí del cartró perquè no es tanqui del tot. Això seria una guitarra. Sona diferent, vale? Però amb la capsa metàl·lica, les galetes per després, amb la capsa metàl·lica les gomes aniran per aquí. Llavors el so és diferent. A mi m'agrada més. També ho podem fer amb un tàper de plàstic si teniu a casa, Amb el tàper de l'esmorzar. Posem les gomes. Posarem 4. I mireu. Aquesta és la guitarra. Bueno, peques, això ha estat tot. Aquí teniu els 3 instruments. Ara us vaig a cantar una cançó que fem molt a la classe i que jo crec que podríeu cantar amb això. La cançó és la del peu i la mà. La cançó fa el peu, el peu, el peu. Doncs podem escollir un instrument, per exemple la maraca. El peu, el peu, el peu. La mà, la mà, la mà. La mà, la mà, la mà, la mà. I gira, gira, gira. Girarem. Anem a passejar. Bé, això ha estat tot. Desitjo que us hagi agradat i espero veure els vostres vídeos. Un petonet molt gran.
El segon instrument que farem és un pal de pluja. Els ingredients... Els